Hola a totes i a tots. Aquesta setmana us recomanem un joc d'Ava. Des de la perspectiva escolar i familiar, Ava és una marca molt interessant, ja que compta amb una línia de productes clarament orientada a l'àmbit educatiu. Una de les coses que crida l'atenció del seu catàleg és que inclou molts jocs de taula per a infants a partir de 2 anys, quelcom poc freqüent. També ofereixen un manual pedagògic que ens pot ser útil per saber, d'un cop d'ull, quins jocs són adequats per treballar diferents continguts. Els inclosos en la categoria de raonament lògic resulten molt atractius des del punt de vista matemàtic. En concret, avui us parlarem de Bestioles, un petit joc de taula que inclou un dau numerat amb grafies de l'1 al 6, un dau del 0 al 3 i 32 fitxes en les quals podem trobar des d'un mosquit aixafat, que simbolitza 0 bestioles, fins a 6 paneroles juntes. L'objectiu del joc és ser el jugador que aconsegueixi quedar-se amb més fitxes de bestioles. Per aconseguir-ho, tirem els daus, ensumem el resultat i agafem un conjunt de fitxes que sumin exactament aquest valor en forma de bestioles. Per fer-ho encara més difícil, però també més divertit, les targetes de bestioles estaran boca avall, de manera que la memòria també jugarà un paper important durant la partida. Amb aquest joc, podem treballar el concepte de suma al rang 0-9, però també podem simplificar o complicar el joc amb petites modificacions. Per exemple, amb els nens i nenes més petits, podríem començar tirant només el dau del 0 al 3 i jugar amb les fitxes de 0 a 3 bestioles. Així estaríem treballant l'associació de la grafia numèrica a la quantitat. Fins i tot, per fer-ho més fàcil, podríem jugar amb les cartes boca amunt. Progressivament, podríem anar-ne adaptant la dificultat, substituint el dau 0-3 per l'1-6, per finalment jugar amb els dos daus alhora. Quan juguem amb els dos daus, serà interessant analitzar amb els petits que encara que hàgim obtingut, per exemple, un 4 i un 2, no tenim per què buscar fitxes on les bestioles estiguin distribuïdes d'aquesta mateixa manera. Un 5 i un 1, dos 3-os o fins i tot dos 0-os i un 6 també seran una bona jugada. Això s'anomena composició i descomposició additiva dels nombres, i practicar-la és fonamental per desenvolupar un bon càlcul mental. Per últim, una idea sobre atzar. En una recomanació anterior, Colonos del Catán, ja analitzàvem que, en sumar dos daus normals, el resultat més probable és el 7. No obstant això, un dels daus de bestioles no és normal, sinó que està numerat del 0 al 3. Com influeix això en el resultat més probable? Com veieu, aquest joc ens permet explorar continguts diversos des d'edats primerenques. Esperem que us hagin semblat interessants les propostes per extreure el suc matemàtic a aquestes bestioles. Si heu pensat altres idees per introduir el joc a l'aula, no dubteu a compartir-les amb nosaltres. Fins aviat!